lliurarem la menció honorífica, el reconeixement a una persona, empresa o entitat que s'hagi distingit en la seva trajectòria per una contribució a les TIC de forma significativa segons decisió de la FIP, Alumni i la FIP. La menció guanyadora ha impulsat activament la promoció de les TIC gràcies a iniciatives d'impuls al negoci i a la divulgació d'Internet. Ha fet de la tecnologia una eina de creixement, pluralisme i participació, un vehicle que acompanya la llengua i la cultura. Des de fa 15 anys estan contribuint de forma significativa a la transformació digital. Estem parlant de la Fundació .cat. Recullen el Premi Carles Salvador, actual president de la Fundació, i Joan Francesc Gras, primer president de la Fundació. Lliura el guardó al conseller de Polítiques Digitals i Administració Pública de la Generalitat de Catalunya, l'honorable Jordi Puigneró. Hola, bones. Abans de passar a fer els agraïments, i degut a que el dia 20 de setembre van detenir el nostre cap de sistemes, no parlo de política, parlo de tecnologia, doncs un petit homenatge amb ell, al Pep Masoliver, i a tots els voluntaris que l'1 d'octubre van fer possible que votéssim. Aquí hi ha un petit vídeo i ara agrairem a la FIP que ens hagueu donat aquest premi. Recordarem que la FIP i .cat són bastant paral·lels. Si recordeu, .cat va néixer el 2001, el 2004 naixia la Fundació i mentrestant naixia la FIP. I la FIP, com .cat, són fills de voluntariat, perquè tothom treballa, tothom tenim feina, però tothom recordareu les hores, gent que esteu aquí, que heu anat posant. I .cat, a part d'això, li hem d'agrair a gent que avui us ha vist al públic, que és fill de dos governs diferents i el qual demostra que quan la gent som positius i posem la tecnologia per davant, acabem aconseguint grans objectius. Finalment, que no ens passi, com deia l'Stanley Kubrick, ja que hem parlat de cine, que diu que cap civilització sobreviu a la pròpia tecnologia. Esperem que els robots no se'ns fotin vius. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Felicitats a tots els guardonats.